el projecte que hem treballat esta tarda. És un projecte que fem tot el cicle inicial, els de primer i els de segon, i es diu APS, que és Aprenentatge i Servei. Les tardes durant esta setmana, per les tardes, venen els iaios i les iaies del nostre alumnat, i el que volem és que hi hagi un intercanvi d'experiències, per exemple, ens expliquen contes i històries de quan eren petits, i nosaltres el que farem serà explicar-los també un conte, quan féssim la cloenda de l'activitat, un conte pues, tal com l'expliquem ara i els contes que contem ara. I ells ens expliquen les seves històries de quan érem petits i contes de quan érem petits. El projecte es diu APS, que és Aprenentatge i Servei, i bueno, fem això una mica, no? Fer un servei de cara a la gent gran, i ells també ens aporten les seves experiències i les seves vivències de quan érem petits. M'apareix molt bé perquè resulta que totes aquestes coses que es fan quan tens aquesta edat, després te'n recordes tota la vida. Ara esperem que els xiquets ho hagin escoltat bé, que ho hagin assimilat tot bé i que a la nostra edat, que jo ja tinc 80 anys, que puguen recordar aquest dia i m'ho recordaran els iaios el dia aquest. Que en aquella època que jo anava a escola, doncs no hi havia les comoditats que hi ha ara i les coses eren més sèries que no són ara. Ara hi ha més elegància en tot, entens? A veure, jo he explicat i si se'n volen recordar ja se'n recordaran del que els he dit. Bueno, pues me sembla una cosa molt positiva perquè els crios d'avui en dia viuen una altra manera i hi ha moltes coses de les que van viure els iaios que ells no coneixen i és una cosa bona perquè ho coneguen, sàpiguen una miqueta del que feien abans els iaios o el que tenien o el que no tenien, bueno, de les experiències dels iaios d'antes. M'apareix molt bé, una cosa molt bonica. Sí. Ah, on l'hem après, este conte?